Un dels primers llibres argòdics que va arribar a les meves mans va ser el Composició número 1 del Marc Saporta. Quina és la gràcia del llibre? Doncs que està sense enquadernar. És a dir, que tots els fulls, totes les pàgines estan soltes i ets tu mateix qui les hauria d'ordenar o llegir en l'ordre en què et semblessin més adequades. De fet, hi ha unes instruccions en el llibre al principi que diu «Se ruega que el lector disponga de estas páginas como de una baraja de cartes». Així que remenem i tal com quedin les llegim. Jo, de fet, quan vaig començar a llegir-ho vaig proposar-me un repte afegit, que va ser deixar que l'atzar formés part una mica del joc. Així que fins i tot ho vaig documentar en un fil de Twitter. El que vaig fer va ser anar agafant aquelles senyals, per dir-ho així, que la sort m'anava donant. Els números del pis davant del qual m'estava, la bateria del mòbil quan li quedava, el pes que tenia, o fins i tot el resultat del partit del Barça, l'hora que fos o el temps que havia d'esperar al proper metro que m'havia de venir. Una experiència fascinant que de fet es pot repetir tantes vegades com vulguis, per descomptat. Composició número 1 del Saporta.